Bona tarda o bona tarda d'aquest dia, d'aquest dimecres, amb tots vostès l'informatiu. El dia 21 de juny obrirà les seves portes la piscina de Vallparadís en una temporada que s'allargarà fins al 30 d'agost. Abans que arribi aquesta data, durant aquests dies s'estan duent a terme les tasques de manteniment i arranjament. Es prepara la piscina amb la neteja de la superfície i la correcció dels desperfectes a les juntes de les rajoles, entre d'altres actuacions. Tot perquè estigui a punt quan acabi el curs escolar i abans de la diada de Sant Joan, la revetlla de Sant Joan. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Comencen els tallers i les xerrades d'estiu que ha dissenyat Bauman Oficina Jove. Totes les activitats programades són gratuïtes i necessiten inscripció prèvia. Espanya debuta avui amb Canadà a la semifinal de la World League. El combinat de Fred Soyer, amb 8 agrencs, busca pujar al podi per assegurar-se la classificació per als Jocs Olímpics. Òmnium Cultural de Terrassa proposa un curs sobre la cultura medieval catalana. Aquest dimarts, el Centre Cultural Eusebi Aiensa s'ha centrat en Ramon Muntaner i els catalans a Grècia. Com dèiem, aquests dies s'estan fent els treballs de manteniment a la piscina de Vallparadís, treballs necessaris abans de l'arrencada de la temporada de bany. La preparació consisteix en la neteja del vas d'aigua i la correcció dels desperfectes a les juntes de les rajoles, entre d'altres actuacions. Falten dues setmanes i mitja per iniciar la temporada de bany a Terrassa. Per aquest motiu, els equips de manteniment ja treballen a les diverses piscines municipals per posar-les a punt. Aquest any estaran obertes al públic del 21 de juny al 30 d'agost. A Vallparadís, la preparació abans de l'inici de la temporada consisteix en la neteja del vas d'aigua, la correcció dels desperfectes a les juntes de les rajoles, la substitució d'algunes peces i el reomplert de la piscina i del vas compensador. Un cop fetes aquestes tasques, es desinfectarà el vas posant en marxa tot el sistema per comprovar el bon funcionament de la instal·lació. Els treballs tenen una durada d'uns 15 dies. A més, a l'inici i durant la temporada, s'inspeccionaran els nivells de la qualitat de l'aigua, tant de la pròpia piscina com de banys i dutxes. La piscina de Vallparadís té una superfície de làmina d'aigua de 4.375 metres quadrats i permet un aforament de 1.200 persones de forma simultània. Per garantir la seguretat dels banyistes, preveu la vigilància de 6 socorristes de forma permanent. L'any passat, les piscines municipals d'estiu van registrar gairebé 103.000 usuaris, un 13% menys que el 2013. Vallparadís va tornar a registrar la major demanda a Terrassa, però va perdre un 6% de banyistes, situant-se en prop de 57.700. Com viatjar amb pocs diners, com funciona el banc del temps o com fer fotografies durant els viatges. Són alguns dels temes que tractaran els tallers gratuïts programats per la Casa Bauman per aquests dies. Els interessats només cal que s'inscriguin prèviament. La Casa Bauman serà a partir d'aquest dimecres l'escenari d'un seguit d'activitats juvenils programades per als mesos de juny i juliol. El programa dissenyat per Bauman Oficina Jove s'estrena amb una sessió per assessorar i orientar els joves que vulguin buscar una feina temporal per aquest estiu. També s'ha programat un taller de les intel·ligències, proposta adreçada específicament a menors de 18 anys, a càrrec de l'educadora social Maria Navarrete. Els amants dels viatges podran assistir a la xerrada Viatjar amb pocs recursos, que impartiran membres de l'entitat La Víbria Intercultural. I una altra xerrada, en aquest cas sobre el Banc del Temps, donarà a conèixer aquest sistema alternatiu d'intercanvi de serveis sense diners entre el jovent. No hi faltarà el taller de fotografia de viatges, una de les propostes clàssiques d'estiu del Servei de Joventut, que se celebra en dues sessions. L'última de les activitats previstes es titula Com participen els i les joves a la teva ciutat i inclou visionat de vídeos realitzats per joves d'Itàlia, Romania, França i Terrassa sobre aquest tema. Totes les activitats són gratuïtes, amb inscripció prèvia, i es fan en diferents espais de la Casa Bauman. La Fundació Mina d'Aigües de Terrassa aporta 5.000 euros als casals d'estiu. Els diners es destinaran a complementar el pressupost municipal per a la formació de monitors d'esplai i les activitats de lleure dels casals d'estiu que es faran del 22 de juny al 24 de juliol a la nostra ciutat. L'Ajuntament de Terrassa i la Fundació Mina Pública d'Aigües de Terrassa han signat un conveni de col·laboració pel qual l'entitat aportarà 5.000 euros a l'àrea de joventut i lleure infantil.
Els diners es destinaran a complementar el pressupost municipal per la formació de monitors d'esplai i les activitats de lleure dels casals d'estiu. Del consistori són 1.900 euros per al pla de formació de monitoratge i 29.000 per als ajuts i beques. És bo doncs, que tothom pugui accedir a aquesta formació i que no hi hagi la limitació de la manca de recursos. I és bo que també que el conjunt d'infants de la nostra ciutat puguin accedir a aquesta oferta àmplia, diversa, que representa doncs, totes les activitats del casals d'estiu i que no hi hagi l'element econòmic, la barrera econòmica, que pugui impedir doncs, que tothom pugui accedir a aquest tipus d'activitats. En substitució potser d'algunes altres entitats que fèiem i que ja havien acabat el seu recorregut, vam pensar que seria bo que tots els aspectes relacionats amb el lleure infantil i juvenil, que no deixa de ser diguem, un àmbit en el qual les necessitats també són moltes, desgraciadament perquè moltes famílies no poden destinar-hi cap tipus de recurs en aquests temes, doncs podria ser un àmbit en el qual exigentíssim també còdomes i podéssim col·laborar amb l'Ajuntament. Els casals d'estiu començaran dilluns 22 de juny i duraran fins al 24 de juliol, amb activitats repartides als 6 districtes de la ciutat. Aquest any hi participen 1.700 infants. La CUP, la candidatura d'Unitat Popular, no veu òptims per a la ciutat ni un govern a minoria del PSC ni un altre encapçalat per Terrassa en Comú i Esquerra Republicana. La CUP considera que tant un projecte polític com l'altre són responsables directes o indirectes de la situació actual. En aquest sentit, la formació afirma amb claredat que no validarà cap canvi de sigles que suposi un canvi pel canvi. Així ho ha manifestat en un comunicat en què també demanen a Convergència i Unió que accepti els resultats obtinguts a les eleccions i que, per tant, qualsevol suport per part seva al projecte de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana no hauria d'anar subjecte a un pacte implícit o explícit que beneficiï la dreta. Respecte a la possible continuïtat del PSC al capdavant de l'Ajuntament, la CUP li retreu no haver estat capaç de crear una alternativa transformadora per la ciutat. És per això que la CUP veuria positiu un canvi de govern però que en cap cas beneficiés la dreta. Amb tot, la CUP afirma que està negociant amb diferents forces polítiques com PSC, TEC i Esquerra per identificar possibles escenaris i pactes en què la formació haurà de posicionar-se. Encetem els esports parlant d'hoquei herba. És l'hora de la veritat i les seleccions espanyoles masculina i femenina busquen la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Ho intentaran en la seva primera oportunitat, la World League. La semifinal masculina d'aquesta competició arrenca avui a Buenos Aires. Espanya, amb 8 jugadors agarencs a les seves files, debuta contra Canadà. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba, amb la presència de 8 agarencs, farà aquest dimecres el seu debut a la semifinal de la World League d'Argentina. Serà a les 6 de la tarda, hora de Buenos Aires, les 11 de la nit, aquí a Terrassa. El debut del combinat que dirigeix Fred Soyez, enquadrat al grup B, serà contra Canadà, 15a del rànquing mundial. Dijous es veurà les cares amb la selecció més potent del seu grup, Alemanya. Àustria i Argentina són els seus altres dos rivals. Precisament contra els anfitrions, Espanya ha jugat aquests dies dos amistosos, amb victòries per 0-1 i 2-3. El grup A d'aquesta competició el formen Holanda, Nova Zelanda, Corea, Japó i Egipte. La semifinal de la World League és el passaport que té Espanya per classificar-se per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Un lloc al podi li donaria el bitllet. Si no és així, tindrà una nova oportunitat a l'europeu, tot i que les places seran molt més limitades. I a l'espera del debut de la selecció masculina, la femenina continua preparant la seva participació a la semifinal de la World League que tindrà lloc a les instal·lacions valencianes de Bataró. El combinat d'Adrian Locke, amb 7 agarenques dins l'equip, ha derrotat aquest dimarts al vespre Xile per 4-0. Cristina Guinea, a la primera jugada del partit, ha posat per davant Espanya. La selecció ha estat superior a les sud-americanes i 5 minuts abans del descans ha arribat al 2-0. La seva autora ha estat la terrassenca Glòria Comerma, amb un fort xut. Una altra agarenca, Berta Bonastre, s'encarregaria de fer el tercer per Espanya en un ràpid contracop. El definitiu 4-0 l'ha aconseguit Alicia Magaz abans d'acabar-se el tercer quart. Espanya tornarà a veure's les cares amb Xile aquest dijous.
I de l'hoquei herba a l'hoquei sobre patins, aquest dissabte acaba l'hoquei Lliga Femenina en una darrera jornada on s'han unificat horaris a les 8 del vespre, ja que s'ha de decidir el campió i també els equips que baixaran de categoria. L'Esfèric, setè classificat, ja té els deures fets des de fa setmanes i només opta, com a molt, a la sisena plaça. En el seu últim desplaçament, les agrenques no van tenir problemes per derrotar el Sant Cugat a domicili per 0-5. El conjunt que dirigeix Josep Antoni Martínez va ser molt superior al seu rival, que s'està jugant la permanència. Francisca Donoso i Esther Ferrer van encarrilar la victòria al primer temps i amb el 0-2 es va arribar al descans. A la represa, l'Esfèric va exhibir una gran efectivitat de cara a porteria i Panxa Puertas, Anna Fondaglòria i de nou Esther Ferrer van completar la golejada. En la darrera jornada, l'Esfèric es convertirà en jutge d'aquesta competició. Rep el segon classificat, un Voltregà que està obligat a guanyar i esperar el que faci el líder, el Palau de Plegamans, que rep a casa l'Alcorcón de Madrid. Entre primer i segon només hi ha un punt de diferència. I ara futbol. La plantilla del Terrassa Futbol Club ha presentat aquest dimarts, a través de l'AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols, les denúncies pels impagaments en les seves darreres nòmines, que pugen a una quantitat que supera els 80.000 euros. Així ho ha manifestat a Canal Terrassa el secretari tècnic i capità de l'equip, Sergio Montero. El cos tècnic ho ha fet via Federació Catalana de Futbol. Aquesta acció és un primer pas a la denúncia laboral que, durant a terme, més endavant, els responsables de la Societat Anònima Esportiva, tot i que l'objectiu de WOSPAC, que té intenció de comprar el club, és que aquesta denúncia no prosperi i pagar aquest deute. La plantilla, de moment, està de vacances a l'espera de quin serà el seu futur per a la propera temporada. Dissabte, alguns jugadors van disputar un amistós de futbol 7 amb un equip de la UNCET Business School a l'Estadi Olímpic. I la penya Sant Pedro s'haurà de jugar l'ascens a la primera catalana amb el Premià, un històric del futbol català, segons el sorteig que hi ha hagut aquest dimarts a la seu de la Federació Catalana de Futbol. El primer partit de la promoció jugarà a la ciutat del Maresme aquest diumenge a les 6 de la tarda, mentre que el de tornada es jugarà a Terrassa. No hi ha encara, però, data oficial, tot i que el club agarenc comunicarà en breu si se celebrarà el dissabte 13 de juny o bé el diumenge 14. El Premià, que està immers en el seu centenari, va arribar a militar fins no fa molts anys en categories superiors, com la tercera divisió. La segona B, tot i que fa 4 anys, va estar a punt de desaparèixer. A la banqueta maresmenca hi ha un vell conegut del futbol agarenc, Paco Recio, extècnic, entre d'altres, del Sant Cristòbal, la mateixa penya Sant Pedro o Can Tries, i que ara fa de segon entrenador. El Premià ha finalitzat la Lliga en segona posició, en el grup segon, amb un total de 63 punts, 5 menys dels que ha sumat la penya al grup 4. Dissabte es va disputar una nova prova puntuable pel circuit de curses Activa't, la cursa número 31 Atlètica Popular del Bonaire, inclosa en la Festa Major del barri. Estem parlant d'atletisme. Demanem a la realització que ens posi les imatges corresponents a aquesta prova, on més de 400 atletes van prendre la sortida per completar els 6,5 km de recorregut. Disputada amb força calor, la prova la va guanyar Javier Ojeda, del California Sports, amb un temps de 21 minuts i 23 segons, per sota de la marca establerta en l'edició de l'any passat. L'han acompanyat al podi Fernando Chamorro i Juan Manuel Vico. En categoria femenina es va imposar Tania Guerra, del NEM Rapid Running Club, amb un crono de 27 minuts i 3 segons. Segona va ser Txell Jiménez, del California Sports, i tercera Lola Espinosa, del NEM Rapid Running Club. La propera cursa de l'Activa't serà la cursa de la campanya de Vacarisses, el dia 14 de juny. El Club Natació Terrassa ha organitzat una diada poliesportiva infantil a l'aparcament del Decathlon, a la zona del Parc Vallès. La iniciativa està marcada en una col·laboració amb l'empresa de venda de material esportiu i té la voluntat de difondre les activitats que desenvolupa el natació.
El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte passat una diada poliesportiva infantil al Decathlon, que va resultar un èxit de participació. La iniciativa, emmarcada en una col·laboració amb l'empresa de venda de material esportiu, tenia la voluntat de difondre i exhibir les activitats que desenvolupa el club més enllà de les seves instal·lacions. L'acte, obert a tothom, va tenir una durada de 4 hores. Tres dels esports que ofereix el club, el futbol, l'hoquei i el bàsquet, van esdevenir els protagonistes d'una vetllada de promoció de les escoles esportives. L'hoquei es va desenvolupar en un camp inflable que es va muntar tot just davant de l'entrada de la botiga. Al costat va habilitar-se també un espai per a la pràctica de jocs i exercicis propis del futbol. El bàsquet, per la seva banda, va tenir lloc a la pista amb què compta el complex, on va celebrar-se un animat torneig 3x3 entre tots els participants. La matinal va acabar amb el sorteig de material esportiu del club. Aquesta diada poliesportiva infantil és la segona activitat que el club organitza a les instal·lacions del Decathlon. El passat 24 d'abril va desenvolupar-se una masterclass de body combat que va esdevenir igualment un èxit d'afluència. Òmnium Cultural explora en un curs una visió més profunda de la història medieval catalana. L'Esplendor Medieval, nom del curs seguit per més de 40 persones, es tancarà el pròxim dimarts amb l'expansió mediterrània i la cartografia catalana medieval. Òmnium Cultural a Terrassa proposa un curs a càrrec de didàctics especialistes per posar al dia els coneixements sobre la cultura catalana medieval. Aquest dimarts al Centre Cultural, el reconegut doctor en Filologia Romànica i premiat pels seus estudis sobre la Grècia medieval i moderna, Eusebi Ayensa, s'ha centrat en Ramon Muntaner i els catalans a Grècia, a la llum dels historiadors bizantins. Llavors aquesta venjança és vista per als catalans com un acte just, en el cas de Muntaner, i és vista per als grecs com un acte inacceptable i absolutament insolent. És a dir, un mateix fenomen històric es veu des de punts de vista diferents. Els grecs tenen des de fa un any la crònica de Muntaner traduïda al grec. Per tant, poden llegir els historiadors bizantins i llegir Muntaner i comparar-ho amb el seu idioma. Tenir totes aquestes fonts historiogràfiques gregues, i no només gregues, també n'hi ha de turques, n'hi ha de búlgares, en català, per tenir una visió general de tot aquest fenomen històric que és important per a la història de Catalunya en els seus diferents idiomes i en els seus diferents vessants. Aquesta és la segona jornada del curs, seguit per més de 40 persones després de Ramon Llull, Arnau de Vilanova i els orígens de l'humanisme, que va impartir el professor de Filosofia de la Universitat Autònoma i autor del manual Introducció a la Filosofia Medieval, Jaume Mensa. El curs sobre l'esplendor medieval es clourà el pròxim dimarts amb l'expansió mediterrània i la cartografia catalana medieval, a càrrec de l'economista i Premi d'Història Ciutat de Barcelona, Víctor Hurtado. Dissabte es va inaugurar l'exposició col·lectiva Estiu 15 a la Galeria Espai G d'Art, situada al carrer de la Palla número 10. La mostra està protagonitzada per les obres dels artistes Carme Aliaga, Guillermo Peñalver, Moreno i Soriano, Mercè Húmedes, Anna Comelles, Jacob Angler i Laura Iniesta, que es mostraran fins al proper dia 18 de juliol. La inauguració va comptar amb la presència dels propis artistes que van poder veure l'acceptació de les seves obres per part dels molts assistents a l'acte. L'exposició Estiu 15 es podrà veure de dimarts a divendres, en horari que va de 6 de la tarda a 9 del vespre, i els dissabtes de 12 a 2 i de 6 a 9 del vespre, més d'hores concertades. Espai G d'Art es dedica des dels seus inicis, l'any 1996, a la promoció de l'art contemporani d'artistes de diverses generacions, emergents i reconeguts nacionals i internacionals que destaquen per plantejaments plurals, incorporant constantment nous llenguatges a la seva producció. La Galeria Terrassenca es defineix com un exponent de les tendències plurals que caracteritzen l'art d'avui dia. Doncs bé, aquesta exposició arriba ja al moment de tancar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, com sempre, també a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.